Bé, bon dia a tothom. Consellera Garriga, rectors, rectora, diputats i diputades, conseller Mas-Collell, conseller Tremosa, tot l'equip que m'acompanya al capdavant de la Conselleria de Recerca i Universitats, el secretari i subdirectora general de Política Lingüística, vicerectors, vicerectores, president de l'Institut d'Estudis Catalans, representant de l'Institut Ramon Llull, d'Òmnium Cultural, d'Assemblea Nacional Catalana i de Plataforma per la Llengua, director del Trencat, president de l'Associació d'Exrectors del col·lectiu Laude, directors de centres de recerca com l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, de l'Institut de Recerca Trias i Pujol, l'Institut de Recerca Vall d'Hebron, l'IDIVAPS, Fundació Clínic per la Recerca Biomèdica, l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras, l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge, Sincotro Alba, Barcelona Supercomputing Center, l'Institut de Ciències Fotòniques, el Centre de Visió per Computador, membres de l'Institut de Recerca de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, Centre d'Estudis Demogràfics, director de l'ACU Catalunya, secretari executiu de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, director del Pla Serra Húnter, representants de les associacions d'estudiants com la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, Consell de l'Estudiantat de les Universitats Catalanes, Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i l'Associació d'Estudiants Progressistes i a tots els conferenciants que avui ens acompanyen. Bon dia a tothom. He volgut citar la gran majoria de persones que avui ens acompanyeu i també les que ens segueixen a través de les xarxes perquè crec que és molt important avui donar-vos aquesta rellevància. És un orgull per mi ser aquí i obrir aquesta jornada del sistema universitari i de recerca i vull donar les gràcies a tothom per acompanyar-nos en uns moments complexos. Gràcies també a la consellera de Cultura per acompanyar-nos avui. I la casualitat ha volgut que avui ens trobem 28 de gener, el mateix dia que va néixer J.B. Foix, a finals del segle XIX, i m'agradaria recordar-lo avui amb una cita. Els vells camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera. Aquest esperit de persistència, d'esperança i de confiança em serveix per obrir aquesta trobada, que és un goig perquè demostra el compromís insubornable de tot el sistema de coneixement del país amb la nostra llengua. Un compromís que no és nou i vull tenir un reconeixement per tota la feina que heu fet des de fa anys i continueu fent rere dia per la defensa del català als vostres centres. Una feina ingent i de qualitat, sense la qual no entendríem el moment que vivim ara. També vull agrair molt especialment la feina de lideratge que ha exercit el director general d'Impacte Territorial i Social del Coneixement, en Xavier Quinquillà, i tot el seu equip teixint complicitats i sumant coneixements per a aquesta jornada que avui compartirem. Una de les primeres decisions que vaig assumir quan vaig prendre l'encàrrec d'aquesta conselleria va ser crear una Direcció General d'Impacte Territorial i Social del Coneixement per vertebrar el país a través del coneixement, però també per impulsar polítiques en defensa de la llengua catalana. Puc dir amb orgull que avui segellem una aliança de tot el sistema universitari de recerca en la defensa aferrissada de la nostra llengua. Sabeu millor que ningú que les nostres universitats, els nostres centres de recerca, són espais on es crea, transmet i difot el coneixement científic, humanístic, tècnic i professional. Són una peça central de la nostra societat, sou un referent i, per tant, un pilar de país. I, en conseqüència, tots aquests espais també són imprescindibles per garantir el futur de la nostra llengua. Com a peça central de la societat, sou també un reflex d'aquesta. Tots els que formeu part d'aquesta comunitat sabeu que el català viu un moment complicat en molts àmbits, especialment en l'ús que en fan els joves. Per això, com a Departament de Recerca i Universitats, ens hem sentit interpel·lats a fer la nostra contribució a aquesta reacció de país per enfortir el català. El sistema universitari de recerca ha de ser una pota més d'aquest renaixement de la llengua. I avui vull posar l'accent a la paraula consens. És la nostra manera de fer les coses. Hem de defensar la llengua de manera unitària, sense partidismes, amb serenitat, amb rigor i amb solvència, pactant totes les iniciatives des de la societat civil i des del govern. Amb aquesta resposta ferma i rotunda que també necessita d'un cert temps, serenor i calma, però també contundència i fermesa.
I és des del consens que tots els rectors i la rectora d'universitats catalanes, en el marc de la CUP, l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, fan firmar fa uns mesos un compromís contra la crisi educativa en què es marcaven un seguit de prioritats en relació al català. Per nosaltres aquest compromís de consens és clau i a partir d'aquest compromís hem bastit la nostra proposta. I sé que tots els equips de rectorat esteu plenament compromesos. Hem trobat una actitud molt receptiva i una gran predisposició a sumar, a aportar propostes i a contribuir a aquest procés obert. Us necessitem, hem de ser aliats amb un objectiu comú. Nosaltres hi estem políticament compromesos i ens calen les màximes aliances, la màxima intel·ligència, la suma de totes les parts d'aquesta comunitat diversa que ha de vetllar perquè el català continuï sent la columna vertebral de la nostra cultura, com deia Manuel de Pedrolo. Les dades, ara ho comprovareu, ens diuen que la llengua catalana té avui un ús majoritari en la docència universitària. Ara bé, tots sabem que tenim marge de millora i que no ens podem adormir. Avui ens acompanyeu, i abans hi feia referència, a molts investigadors i investigadores també de centres de recerca, i crec que també ens hem proposat fer la nostra llengua més potent en l'àmbit de la recerca. Hem d'incentivar la transferència i la divulgació de la recerca en català. I en aquest sentit també els pròxims dies presentarem públicament d'altres accions dirigides a potenciar la recerca en català. Aquest compromís de tot el sistema per reforçar el català no significa que tinguem una mirada curta. Sabem molt bé que l'anglès és la llengua bàsica a la nostra societat i, per tant, també ho és en el món científic i universitari. Creiem que el foment de la presència i l'ús del català és perfectament compatible amb la internacionalització del sistema universitari i l'ús de les terceres llengües. És per això que donarem un nou impuls al programa d'ajuts per la formació en terceres llengües, principalment l'anglès, però també d'altres, i millorarem la seva efectivitat. Triplicarem els recursos que fins ara es destinaven a aquest àmbit. Mirada oberta al món. Hem de continuar sent un sistema d'universitats i de recerca intens en l'atracció de talent internacional i atractiu també per a estudiants internacionals tant en mobilitat com en màsters i doctorats. De fet, Catalunya necessita acollir més que mai estudiants internacionals, investigadors d'arreu del món, que vinguin, que descobreixin el que és Catalunya, el que suposa una llengua i una cultura mil·lenàries. Som gent diversa, oberta, que formem part d'Europa i del món. Tot és compatible. Tenim la sort de viure en una societat diversa i integradora i això ens fa grans. Reconeixem la diversitat i justament des d'aquesta mirada hem de defensar també les llengües que no tenen estat. La gran diferència en d'altres llocs com Dinamarca o els Països Baixos, amb xifres de parlants i territoris lingüístics més petits que Catalunya, és que els danesos i els holandesos tenen un estat propi i els catalans no. I no només això, sinó que tenim un estat que ens va en contra i hem de ser molt conscients de les dificultats que suposa protegir el català amb un estat en contra que només ens posa pals a les rodes. L'últim exemple és la sentència que imposa el 25% del castellà a les escoles de Catalunya. Fa uns dies la lingüista Carme Junyent, a qui escoltarem també avui, deia en una entrevista, parlant de llengua, que les decisions no es poden imposar. Diu, tot allò que s'imposa està condemnat al fracàs, no funciona. Ja estem veient com aquesta sentència al català està tenint just l'efecte contrari i està reactivant la defensa del model d'escola catalana. Ho vam veure al referèndum de l'1 d'octubre. Un estat que s'imposa per la força és un estat que no té futur. La nostra llengua necessita un nou impuls i aquest impuls requereix de la implicació de tot el sistema. Per això és tan important aquest procés que hem obert avui amb tota la comunitat universitària per elaborar aquest pla que presentarem públicament l'abril. En els propers mesos us necessitem tenir al nostre costat, també amb la complicitat de les universitats que formen part de la xarxa Vives, amb qui estem estrenent llaços i a qui vull agrair també la seva presència aquí. Som conscients que tenim molts reptes al davant i els afrontarem. Acceptarem totes les crítiques, com sempre hem fet, però ara ens toca construir i aquest és el nostre compromís. I sé que entre tots trobarem la manera de preservar la nostra llengua, de fer-la més forta davant els que la voldrien desapareguda.
Per això he volgut començar la meva intervenció amb aquella frase de J.B. Foix. Els vells camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera. Són tots els camins que estic convençuda que el català trobarà per mantenir-se ben viu al nostre país i per les futures generacions. Confio en aquest país, confio en la seva gent, confio en la comunitat universitària i de recerca i estic segura que tots junts sabrem trobar aquests nous camins. O sigui que moltíssimes gràcies per venir avui i encetem aquesta jornada de debat tots junts. Moltíssimes gràcies.